A nivell global són unes demandes que ja portem molt de temps reclamant, com són la rebaixa del 30% de les taxes, que de fet és una demanda que es va aprovar en una moció al Parlament de Catalunya i que encara no s'ha aplicat. El que nosaltres exigim és que aquesta s'apliqui i a més també demanem l'equiparació de preus entre els graus de 3 anys amb el primer any del màster. Recentment han sortit les proves que demostraven l'existència de llistes negres i l'abús del sistema de videovigilància a la nostra universitat. Nosaltres ens posicionem totalment en contra d'això i exigim responsabilitats polítiques. A més, una de les altres demandes també és contra l'existència d'entitats privades dins del campus, com són els bancs i caixes a la nostra universitat. Avui les estudiants sortim als carrers per dos motius clars. En primera instància per l'escala repressiva que tornem a patir i per com ens arrebaten els drets civils i polítics al poble d'aquest país. Entenem que tal com vam fer el primer semestre, el moviment estudiantil tornarà a ser punta de llança de denúncia d'aquesta actuació per part de l'estat espanyol i creiem que davant d'això l'única via que ens queda és la construcció, construcció i construcció de la república. I creiem també que si hem de construir república hem de començar a parlar d'educació perquè l'educació és el pilar fonamental sobre el qual construir qualsevol societat. El sistema econòmic exclou les estudiants de classe treballadora de l'educació i dificulta que puguem tenir uns estudis dignes, amb unes condicions dignes de vida també, però també considerem que hi ha altres raonaments ideològics que serveixen per perpetuar aquest sistema, com és, per exemple, la invisibilització constant de les dones en la història i, per tant, en els llibres i a les aules. Thank you.